Sí, la família sempre ha estat tradició, a mi ja m'hi portaven de petita. De més gran hem seguit tradició, hem sortit a cofradies de Setmana Santa i ara aquest any doncs, doble celebració després de la pandèmia i amb la nena a casa doncs, amb més motiu. Molt contents d'estar aquí. Anar a celebrar les festes de Pasqua i per tant aquella ciutat en aquells dies en què Jesús entrava... Sí, des que tenim a Valèria sí que hem començat a venir aquí a la catedral. Normalment anàvem sinó a una altra església de Tarragona. I bueno, sí que fa il·lusió poder tornar a recuperar després de la pandèmia, poder recuperar aquesta tradició, sí, sí. Aquí els infants van rebre cants d'Hosana. Acostumo a vindre aquí a la catedral, ara abans amb els meus fills, ara amb els nets. I després de 2 anys sense poder vindre, doncs, avui en dia és un dia d'alegria i poder tornar a estar amb ells i venir la pau. No? Que canvia completament de to. Després dels cants joiosos... La nau sota milla ho ha sigut sempre. Han procurat vindre tots i cada any doncs hi som. Aquests 2 anys no ha pogut ser, però sembla que la cosa va per bé i continuarem.